Val, anem a fer una miqueta de simulació del que seria una partida. Fem de 3 jugadors, malgrat que són realment 2 persones, però ens va bé perquè la tercera persona el que farem és que jugui amb les mans descobertes i així ens podeu veure ben bé què és el que fa, d'acord? En el cas d'una partida de 3 jugadors, el que hem fet és hem tret 4 dinosaures de cada espècie, i els hem ficat aquí al raconet. Això ho posa a la graella de les instruccions, ho podeu veure tranquil·lament, allà que ho posa quan, depèn dels jugadors que sigueu el que heu de treure, i les estan aquí al saquet. Llavors, com qualsevol partida indiferentment dels jugadors, se n'han d'agafar 6, te'ls agafes, te'ls fiques a la mà, te'ls guardes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, n'he fet un de més, així l'atzar. El guardem aquí dintre. De fet, els 6 que he agafat els donarem al personatge que hi ha aquí, que això... Jo soc una màquina, he agafat 6. Això representaria que seria el jugador, ho tindria a la mà i no ho veuríeu, però ho fiquem així perquè pugueu saber com funciona. I n'agafo 6 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6. M'ha sobrat un, fico el sac. I comencem a jugar. El primer jugador, doncs, com he dit, tira el dau. I ha sortit els serveis. Això vol dir que de la meitat cap a dreta heu de col·locar un dinosaure. Jo puc col·locar-ho on vulgui, on em doni la gana, com allò que diu. Per tant, jo, a veure... Jo ho col·locaré aquí. I fem veure que el personatge aquest d'aquí col·loca un dinosaure aquí mateix. Ja han col·locat tots? Val, doncs ara canviem els nostres dinosaures amb el company de la dreta. Jo agafaria el company que no existeix, però li agafaria i jugaríem. I toca el torn al següent jugador. Has de tirar el dau. El Rex. Al Rex hem de ficar un dinosaure a un lloc on no tinguem cap dinosaure Rex. Per tant, escollim, ara mateix ell ja té un dinosaure Rex. Aquí no podria. Aquí no podries. Jo, per exemple, el fico aquí. I si ens vaig fent... Ui, i el dinosaure que tenia aquí? Ha desaparegut, el que havíem ficat? Oh, no! Vale, me l'he importat jo sense donar-me compte. Recordo que havíem ficat un taronja aquí. Doncs fem veure que fica aquest dinosaure aquí. I ens passem els dinosaures al jugador de la dreta. I tiri el dau a aquest jugador. Aquest jugador tiraria. Això d'haver patat molt les orelles, aquest soroll, perdoneu. Surt els serveis una altra vegada, doncs, a la banda dreta, sí o sí. Jo, per exemple, col·loco aquí. Aquí. I aquest jugador pot col·locar on vulgui perquè és el seu torn i no cal que sigui en el lloc on ha dit. Per exemple, com que fa taronges, li interessarà repetir-se. I ens passem els daus. Els dinosaures. Així tota l'estona. És molt senzill. Toca a mi, tiro el dau. Sortit verd, heu de col·locar en la zona verda, tota aquesta zona d'aquí. Jo puc col·locar on vulgui. I... estic aquí fent tots els diferents, Estic fent... m'està anant bé de moment. No, just aquí... Bueno, sí, perquè has tirat. No podries col·locar, però sí perquè has tirat tu, oi? Exacte. Com que he tirat jo, puc col·locar on vulgui, de tot el taulell. He tirat jo, oi? Sí. Sí, ara tenia el dubte. Doncs passem els daus. Aquest senyor no ha col·locat. Doncs farem, per exemple, que col·loca... aquí. Que la qüestió és tenir-ne 3 aquí, indiferentment de si són iguals o no. Passem daus. Dinosaures. Ai, dinosaures. Sempre em passa el mateix. Tires tu. Què és això? Això és roca. La zona àrida hem de col·locar-ho. Que es vegi bé, exacte. La zona àrida, tu pots col·locar on vulguis, però nosaltres hem de col·locar a la zona àrida. I em va fantàstic perquè, mira, jo estic fent aquí la col·lecció de tots diferents. Cachis. I aquest jugador farem que col·loqui... el verd aquí mateix. Ens queda un dau, un dinosaure, Sant Tornem-hi. T'encanten els daus. Els daus els tinc aquí. I tira aquest jugador. I ha sortit zona on no hi hagi dinosaure Rex. En el meu cas, jo col·locaré... aquí. Aquest d'aquí. I aquest jugador d'aquí col·loca en aquest, que seria el més lògic perquè són els iguals. Ja hem acabat el que seria la primera ronda. Què és el que fem? Agafem 6 dinosaures cadascú, una altra vegada. Agafem
6. Exactament el mateix. 3, 4, 5... No sé si tinc 5 o 6 ara mateix. Bueno, ara ho comptarem. A veure... 1, 2, 3, 4, 5... Me'n faltaria un a mi. Totalment a l'atzar, sense... Sí, sense mirar. Ficant la mà al... 1, 2, 3, Tinc 4, 5 i 6. Sóc una màquina, xus. I llavors el company, 6. I si us fixeu, dona exactament la quantitat de dinosaures precisa. És a dir, que en 3 jugadors només hi haurà 2 rondes de draft, no? Sí, bueno, indiferentment dels jugadors, sempre són 2 rondes de draft. Per això es treuen i es fiquen dinosaures segons la quantitat de jugadors. Aleshores, doncs, qui ha tirat el dau últim? 1, 2, 3, 1, 2, 3, em tocaria a mi, una altra vegada. Correcte. Però el que farem, que és, això no ho fica a les instruccions, però ho recomanen, és canviar el sentit del draft, vale? Així que tiro el dau, cafeteria, meitat esquerra, i jo col·loco... Mira, farem una parelleta per aquí, a veure si surt bé. No, sí, va, farem això. I ell, el jugador d'aquí, ha de ser cantó esquerre. Ah, jo podia col·locar on volgués, m'he anat aquí però podia haver col·locat on volgués. Bueno, ja està bé. I el jugador esquerre ho col·locarà aquí, perquè està fent el... Encara ens guanyarà, ja veuràs, encara ens guanyarà. El fantasma. I canviem el sentit, no? En comptes d'anar cap a la dreta, a l'esquerra, donaria. I de fet el dau també podríem fer que es anés cap a l'esquerra, sí, per fer una mica la variant. Serveis. Vejam... Cap a la banda dreta. Clar, jo el fet tots diferents, això d'aquí em fa anar malament. Ja no guanyaré punts aquí. Però... jo dic que seré el jugador que té més brachiosaures. I aquí pot col·locar on vulgui i farem això. Monces diferents. I ens passem els dinosaures, no? Ara tires tu. Pitjors, una pregunta in-game. Puc canviar algun dels dinosaures que ja he col·locat? No. Un cop està col·locat, allò que diuen ja està. Que la taula pesa, doncs això. Fitxant la mesa pesa. Exacte. Serveis, els serveis a la dreta. Toiletes. Tu pots ficar on vulguis, Recorda, no és necessàriament que tu fiquis a la dreta, on et vagi bé. I en el meu cas, això d'aquí no em farà cap punt de res, per tant... Ah, no, espera. Fem un T-Rex aquí, així ens tindré 21 punts. Ah, amics. Anava a ficar-ho en el riu. Si no m'hagués interessat res, ho hagués ficat en el riu, però el dinosaure m'interessa més. I aquí ficarem un blau en els de diferents. I tornem a passar. Ara tocaria aquí. A mi? Hem fet 3 tirades. Sí, em toca a mi, no? Toca tu. Ja veieu com va, el joc, de moment? A l'arbre. L'arbre, la zona verda. A veure si tinc sort i puc arribar a fer els 3. Ah, però jo puc ficar on vulgui. És veritat. No, però ja m'està bé aquí. Ja m'està bé. I aquest jugador d'aquí ha de ficar la zona verda. Ho pot ficar allà els 3 dinosaures. Exacte. Doncs vinga. Seríem. I el jugador que no hi és, un altre cop la zona verda. Bé, em va bé ficar-ho aquí. Aquest jugador, com que està fent els diferents, el ficarà aquí. I passem. I tires tu l'última. On no hi hagi cap dinosaure, que ja et va bé. Sí. Llavors, la cosa, jo que podria fer ara mateix, és ficar-ho aquí, guanyar 2 puntets. Aquí no guanyaria absolutament res, perquè la fitxa que tinc se'm repeteix. O ficar-ho al riu i guanyar un punt, però em surt més a compte. Jo tinc una consulta, Xus. Digue'm. Podria col·locar un altre dinosaure en aquesta zona? No, només em puc col·locar un i quan dinosaure. està posat s'ha acabat. Sí, exacte. Aquesta zona només es pot col·locar un dinosaure, igual que aquesta d'aquí. Al riu tants com vulguis. I els enamorats de 2 en 2. Doncs el col·locaré aquí. Per exemple, aquest jugador ara ha de col·locar-ho en una zona que no hi hagi dinosaures. No hi hagi dinosaures. Aquí no li serveix de res. Ho fiquem una miqueta més cèntric perquè es pugui veure bé.
Aquí no li serveix de res perquè necessita 2 dinosaures i ja ens estem acabant, ens hem quedat sense dinosaures i acabarà la partida, per tant res. Aquí serviria, però com que ja hi ha un verd, no farà punts. I aquí està dient que serà el jugador que té més fitxes verdes al seu taulell comparat amb els altres. Però tu ja en tens 2, per tant, i 3, per tant ja superes. Què li surt més a compte? Ficar-ho al riu. Que serà un puntet, no serà gran cosa, però serà un puntet. Val, doncs anem a comptar una mica les puntuacions, no? Començo jo mateix? Comença tu, t'ho conto, Val, doncs sí. Anem per lo fàcil primer. Aquest d'aquí, com que només en tinc un d'igual, són 2 puntets. És així de fàcil. 2 punts. Si tingués més, sumaríem més. Aquest en tenim exactament 3, per tant són 7 punts, com posa aquí. 7. 7 puntets. Aquí no he pogut fer punts perquè no tinc cap parella, per tant 0. Un rosquete. I aquí he pogut fer el supercombo de tots, que són 21 punts. Molt bé. L'àlbum de cromos complet, 21 punts. Anem a aquest d'aquí. Ai, que he anat enretirant, però... Ostres. No en tenies un al riu? Ah, no, és l'altre jugador, m'he confós. Sí, no he arribat a ficar fitxes al riu. Aquest és... jo dic que tinc més rosa que els altres jugadors, no? En tinc 1, 2, 3, tu en tens 2 i aquest jugador en té 1. Per tant, jo sí que sóc el que té més dinosaures. En els recintes, el riu no comptaria. D'acord, 7 punts. Exacte. I el Tiranosaure Rex el que fa és que guanyo un punt per Tiranosaure Rex que tingui en cada recinte. Només en tinc un amb aquest recinte, per tant, un puntet. I si... Pregunto, perquè tinc un dubte ara. Si jo acumulo T-Rex aquí, que haurien de ser iguals, que em donen un punt per cada T-Rex que tinc... No, és un punt per cada dinosaure que tinguem en un recinte. Si tingués un aquí i un aquí, sí que serien un punt i un punt, però 2 al mateix lloc és només un punt. És només un punt, vale. I el riu no comptaria res. El riu no comptaria cap punt. Tampoc compta. Efectivament. Per tant, quants punts he fet? Doncs amb el T-Rex tens un total de 38. Déu-n'hi-do, és molt bona puntuació. Va, a veure si t'he guanyat. Anem a comptar els meus. Els teus? Va, sí. som-hi. M'ho comptes tu? Prou. Vinga, som. A veure, d'entrada tinc aquí el rosa, que només en tinc un, per tant són 2 punts. Val. Aquí he aconseguit tenir 3 dinosaures, per tant són 7 punts. Efectivament. Aquí he aconseguit fer una parelleta de l'amor. Oh, l'amor que bonic. I tinc 5 punts. Val, 14 de moment. Molt bé. I... Aquí, com pots veure, he fallat perquè al principi de la partida l'he posat aquí pensant-me que no en tindria cap més i al final la partida m'ha portat a tenir més. Per tant, entenc que aquí no puntuo res. Exacte. Si haguessis ficat un taronja, sí. Llavors, com que no tens cap taronja en el taulell, sí que haguessis fet 7 punts. Però de vermells, que és el T-Rex, ja n'hi ha més d'un. Per tant, no et compta cap punt. 0. Ok. Aquí he pogut col·leccionar 4 dinosaures diferents, per tant són 10 puntets. 10 puntets. I llavors, sóc el rei del Tiranosaure Rex, que sí? Perquè en tinc 4, Tens 4, jo només en tinc un, i l'altre jugador només en té un, per tant és el jugador que en té més. Per tant, puntues. D'acord, doncs 7 punts més. Val. I hem quedat que tinc un Tiranosaure Rex a cada recinte. Per tant, això seria 1, 2, 3... I aquest em queda el dubte, perquè com no puntua, no sé si... Però està en un recinte. Està en un recinte, encara que no sigui el que li toca. Per tant, 4. 4. Que pot ser una estratègia també, dir, bueno, igualment em puntuarà, encara que no faci punts. Farà un punt més. Doncs tinc un puntet. 35, quasi. 35, Quasi m'atrapes. I anem a l'últim, que seria el jugador que no jugava, però jugàvem per ell. A veure què ha fet, encara ens guanyarà. A veure què ha puntuat, va. Anem una miqueta més ràpid, que ja controlem el tema de la puntuació. 4 iguals són 12 punts. 12 punts. Aquí tenim 3 iguals, 3 en la mateixa recinte, són 7 punts. 7 punts més. Un que està al riu, que no compta com a recinte, però igualment és un punt, un puntet. Molt bé. I té 4 diferents, per tant són 10 punts. I com que té un Tiranosaure Rex, amb un sol recinte, doncs un puntet. Doncs malauradament té 31 punts i ha quedat últim el jugador fantasma. No ha jugat bé a les cartes, malgrat no haver-hi cartes. És un paquet. Sort que el triaves tu. Has guanyat! Has guanyat i has perdut al mateix temps, què et sembla? Clar, bueno, és com un Schrödinger del joc, no? Quin gran joc.
I res més, és molt senzillet el joc, ja ho veieu, puntuacions molt senzilles, molt fàcil de fer, i si us ha agradat, doncs, doneu-nos suport, subscriviu-vos als diferents xarxes socials, doneu like, totes aquestes coses, subscriure-vos al canal sempre interessa molt, i si doneu molt suport o teniu ganes de que fem la cara B, que és la part d'hivern que es puntua una miqueta diferent als diferents apartats, doncs també feu-nos-ho saber i ho explicarem i farem partideta. I res més, doncs això és tot i gràcies per estar aquí a la Casa del Joc.